la Lilla nedant, segur. Per això en Joan lladra tant. Espero que sigui així. Anem ben a poc i veurem el que passa. Jackie, Jackie, jugar sempre, mai no es treu l'abric, sempre el porta a l'esquena. Jackie, Jackie, saltar i córrer, menja caramels, llepa, mel i beu llet. Jo no puc caminar més. Vinga, continua i no diguis rocades. No, estic molt cansada. Sigui com sigui, hem de continuar. Si ens estem aquí i venen i ens atrapen, ens engabiaran una altra vegada. Apa, anem. Sí. Tots ben alerta, aquí arriba, ambistós, barret de borles, radiant com un bon sol, que formosa és. Gràcies per portar-lo, Charles. De res, Sandy Bell, ho faig molt a gust. Ha estat una festa molt maca. Gràcies per invitar-me, ho he passat molt bé. Pugi al trineu, Edward. Andròmeda. Un planeta que apareix com una espurna de llum surant en la nit espacial. Tranquil, l'escut ens protegirà de l'atac de l'enemic. No em vull de protecció, abans digue'm qui ets. Per ara només et diré que sóc el teu guardià. Creuré que ets una mena d'impostor. Em vols dir per què odies tant els robots? No ho sé pas. Sempre passejant descalç, Tom Sawyer, a la vora del riu Can Tom Sawyer. Un vaixell que pata et fa somiar, pujar-te a la proa, ets capità. Sí que el conec, però mai no hi he parlat amb ell. La gent diu que l'avi Sam no parla amb ningú si no es tracta de negocis. Doncs mira, jo cap vespre aniré a xerrar amb ell a casa seva. Oh, prínceps i princeses, cabres i ases també, conteu-nos les vostres coses. Una història d'amor o bé d'il·lusió, records atraients, tristos o trivials, t'ho vaig a contar. Quan van veure que els havien abandonat, la Greta les va posar a plorar, però en Hans se les va quedar tan tranquil. Ja t'ho vaig dir que et refiessis de mi. Tu tranquil·la, que esperarem que surti la lluna. El món s'ha de lluitar per un ideal i així protegir amb fervor nostra llibertat. Com ha anat l'entrevista, pare? No ha servit per res. No puc comprendre com es poden quedar indiferents davant una crisi tan seriosa de la humanitat. Tots els cantons augmenten la velocitat a tota potència. Angle d'escapada de gravació 40 graus. Potència dels motors 70%. Arcàdia, dispareu! Dos anys de vacances. Això vol dir que fem el paper de Robinson Crusoe, oi? Bategem aquesta illa, va. Se us acut un bon nom? Sí, a mi. Com que ets un ploramiques, proposaràs dir-ne l'illa del ploraner, oi? T'equivoques. L'illa de Sherman. Com que tots nosaltres som alumnes de l'escola Sherman... És un bon nom. M'agrada. Què en penseu tots vosaltres? Molt bo! Sí! Clar que sí, el teu esprit ha crescut durant el teu viatge. Adéu, Esteco! Adéu! Adéu, adéu, Pepero, no sé com t'ho faràs sense mi, adéu! Adéu! I al matí següent, deixant l'Esteco a casa seva, en Pepero marxa cap al seu poble.
on la seva mare l'està esperant. Sota el majestuós cel blau, ferm en la terra jo estic, amb la boira a l'entorn, una bèstia està rugint dins meu. És feliç jugant amb els seus amics. És feliç, simpàtica Polon. L'estima tothom, encara que de vegades fa dolenteries. Va, vinga. Aquesta poca solta m'ha deixat penjada, suposa que sóc la seva mare. Pilon, espera'm. Podem jugar aquí. No. Però qui és? Es diu Pilon, senyor. Tinc set, dona'm això. Agafa-la! Qui joli dragon rose, épouvis à Califourchon, nous font voir mille et une choses merveilleuses que nous vivons. Podré anar amb vosaltres? Pregunta-ho a la teva mare. Mare, jo hi vull anar. D'acord, però amb una condició, que te'n vagis al llit més aviat que els altres dies. Perfecte, hi aniré més aviat. Oh, què és això? Ja ha nascut. Com estàs, Viniki? Viniki? Aquesta sóc jo? Ninot, feliç infant, perquè ets tan cavalot, perquè ofereixes el teu nas al vent contínuament. És una mica pesat haver de fer anar tota aquesta fila garsa. Has estat molt amable d'haver-me creat, però els cordills no els necessito. Aleshores, tu ets un titell evident, oi que sí? Ui, has embolicat la troca d'una manera que m'has deixat ben entortolligat. Ho veus? Ajuda'm! Ajuda'm! Ja està aquí, ja arriba Caroler. Tin, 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 tiqui, tiqui, tin, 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 tinqui, tinqui, tingatxan, oh, que bé. Què? És bo? Sí, juguem? No, ara no puc. Oio, s'ha fet de nit. Ei, vosaltres dues! Vostè, per què crida tant? Si segueix cridant d'aquesta manera, l'haurem d'arrestar per pertorbar la pau del veïnat. Perdoni, jo només... No ho torni a fer. Molt bé, som-hi. Hola! Simba, Simba, tothom t'estima molt, Simba. Simba, Simba, fas feliç a tots els nens. No t'ho sé dir, encara no m'he acostumat al meu nou aspecte. Obre'l sense por, ets molt bonica, ja ho veuràs. De debò. En Simbad té tota la raó. Ets una princesa molt bonica, com a mínim tan bonica com la princesa de Bagdad. Exagero, és la veritat. És veritat i ben veritat. Eran 1, 2 y 3, los famosos mosqueteros. El pequeño D'Artagnan siempre va con ellos. A mis puntos lobos son los 3 mosqueteros. Sus hazañas más de 1000 nunca tienen fin. Això era una vegada un país anomenat Silverland. Allí va néixer una nena filla del rei i la reina. Bon dia, papà. Treu-te el barret immediatament. Mira com vas. En lloc d'un príncep sembles un captaire. Però, papà, vaig molt més còmode així. No oblidis mai que ets un príncep i que has de mantenir la dignitat en tot moment. Gran duc de l'Ovinum. Oh, ets tu, Nilon. Aquest príncep esbojarrat i benèfle m'ha tornat a fer malbé els meus plans. Ha evitat que aconseguís el segell del rei. Calmeu-vos, senyor. Si el poble arriba a saber que el príncep de fet és una noia, ella no podrà succeir el seu pare, ho enteneu? La volta al món de Willy Fogg.
Soy Willy Fogg, apostador, que se juega con honor la vuelta al mundo. I a més, és el meu millor amic. Tens raó, en Cos se l'estima molt i en canvi l'altre no el podia tragar. Exactament, Tico. Per si només volem demanar-li perdó i tornar-li el seu elefant. Vostè sí que s'ho creu que és meu i que me'l van robar, oi que sí, senyor? Oh, quina alegria, Coa! Senyor, si li tornem l'elefant, que serà de nosaltres? No podrem arribar. Tranquil, Rigodon. Percy... En què el puc servir, senyor? Ens acompanya una dama que està malalta i és del tot segur que no el sobreviurà si no rep assistència mèdica.